Un cop més a Catalunya anem per davant en polítiques d'habitatge. En aquesta legislatura i en anteriors hem tirat endavant iniciatives com l'impost dels habitatges buits, el lloguer social obligatori o el dret de compra per tanteig i retracte, al marge de mesures urgents per disposar d'un escut social destinat sobretot al lloguer social. En aquest context d'emergència sanitària, que també és emergència social i econòmica i per tant habitacional, hem d'aspirar a reforçar i ampliar aquest escut social. I ens volem adaptar més i millor a les necessitats territorials que tenen, evidentment, problemàtiques socials diferenciades en dos nous programes. Un primer programa adreçat a la mobilització d'habitatges buits en el món rural per un país viu, per un país ple, per evitar el despoblament i per poder, en definitiva, mantenir o atraure persones i famílies als pobles i micropobles del nostre país. Mitjançant la diagnosi, la rehabilitació, que genera dinamització econòmica i ocupació, i la intermediació amb una primera fase amb 20 municipis distribuïts per les 8 vegueries del país i una primera dotació econòmica via prova pilot de 2 milions d'euros. I un segon programa que anomenem reallotgem.cat, amb el que volem acabar amb les llistes de les meses d'emergència. Per tant, ens estem adreçant a entorns urbans més densos. 36 municipis amb meses d'emergència que buscaran habitatges, rebran una remuneració per fer aquesta recerca i els posaran a disposició de l'Agència d'Habitatge de Catalunya, que alhora els destinarà a persones i famílies vulnerables que encara no s'han pogut reallotjar. 1.700 persones o famílies que passaran a quedar ja sota un lloguer social. 21 milions d'euros per aconseguir entre 1.300 i 1.500 habitatges aquest any. Un total de 23 milions d'euros per seguir sumant en cohesió territorial i en protecció social amb les polítiques d'habitatge.